45 quilòmetres queden per l'hotel. 45 quilòmetres per l'hotel. Però jo no sé si ens compliquem la vida per aquí, Ja, jo crec... Ara massa tard, Ara és igual avançar que retrocedir. Com això es vagi complicat, jo amb aquesta... Ja. Bueno, anem tots junts, tranquil. Cada vegada neve més, cada vegada la carretera està pitjor. Això és que no ens ho esperàvem. Ens esperàvem pluja, ens esperàvem vent, ens esperàvem mal temps, però no ens esperàvem nevada! Ara sembla... No ho sé què sembla. Anava a dir, sembla que la carretera s'estigui millorant, però la temperatura està baixant. I no sé si és pitjor que sigui gel o que sigui neu. Espectacular. Vinga, va. Anem a millor, sí senyor. Anem a millor ja.
Hòstia, és que amb la visera baixada no veig res. ¡Esto es un infierno! Quina passada. A les 4:30 arribem. Quina hora és? Vinga, bé. Arribarem a les 4:30 a l'hotel. El Joan està patint molt perquè va amb la K1600. Coño! Collons! Ojo, Què vol dir això? Que no em carrega la bateria? No. No. Això és una averia d'algo del motor. Però que no és molt greu perquè està en taronja. No veig res. Ja, jo tampoc. Haig d'anar així. Res. Ja, ja. Has filmat o què? Has estat filmant? Sí, sí, està guapíssim. És curiós, però estem a 1 grau, està nevant, fa vent, tinc la visera oberta perquè no hi veig, i el menys que tinc és fred. Tinc sensacions rares, però fred no. No sé per què. Joder, tío.
Collons. Se'ns està complicant una altra vegada la situació. La carretera empitjora una altra vegada. Ara estem a 38 quilòmetres de l'hotel. Jo estic anant per direcció contrària. Ui, ha caigut una moto. Se comença a complicar la cosa, Que no veig res, Toni. Jo tampoc, tio. Però com és que la visera aquesta jo? No veig res. Ah. Oh. Hòstia. Quim! Què? Se'n sortirem? Què ha passat? T'has fet mal? No. Queden 30 quilòmetres, eh? Estic passant molt malament, no sé on anem i cada... Queden 30 quilòmetres només. Ja. És que ara estem en un punt que avançar o tirar enrere estem igual. Però, hòstia, però... Ja. m'he fotut les... Com has caigut? Se t'ha marxat? T'ha relliscat o què? És que ja no vaig tranquil. No, dins d'un ningú. I sense veure ell. Ojo, que ve un cotxe. Pots pujar? Vinga, tranquil, Xano. Aquí anem tots junts. Però aguanta la moto quan... Sí, l'aguanto. Tires? Cap a dalt. Oh.